El pilot de motos de Vilablareig, Dani Oliveres, ja ha tornat del Rally Dakar i l'Ajuntament el va voler homenatjar amb una gran rebuda a la plaça del poble. I és que Oliveres no només ha aconseguit arribar a la meta del rally més dur del món, sinó que ho ha fet posicionant-se entre els 10 primers pilots, novè de la classificació general en motos. Aquesta ha estat la seva cinquena participació al Dakar i la que més bons resultats ha obtingut. Per tercera vegada consecutiva hi ha participat amb l'equip Pimo Insa. Dani Oliveres va sortir del balcó de l'Ajuntament amb l'alcalde de Vilablareig, David Mascor, i el regidor d'Esports, Manel Pallàs, per explicar la seva experiència. Una seixantena de veïns, amics i familiars es van apropar a la plaça per felicitar Oliveres i escoltar l'experiència d'aquesta 40a edició del Rally Dakar. Al finalitzar l'acte, tots els participants van gaudir d'un pica-pica preparat per l'Ateneu de la Dona i Oliveres va signar pòsters per tots els seus seguidors. Gràcies, Dani. Digue-li.